Passaríem la paraula al grup parlamentari d'Esquerra Republicana, senyor Marc Sanglas. Sí, gràcies, presidenta. En tot cas, posar de manifest abans que res l'exercici de funambulisme polític existent en aquesta sala parlamentària en relació a la posició que han tingut diversos grups en la tramitació de tot el càrting, durant tota la tramitació del càrting. Iniciativa ara ens presenta una proposta de reconsideració, que en tot cas ja entrarem posteriorment. Per part del Partit Socialista ara també s'ha desentén d'un projecte que va passar pel govern. Per part de Convergència i Unió ara es dona plenament suport a això quan al seu moment la tramitació en l'Ajuntament de Llinars s'absté. El PSC va votar a favor del projecte a l'Ajuntament de Llinars, per tant, el canvi o la situació és diversa en funció de diverses situacions. En tot cas, segurament, i com qualsevol inversió d'aquest tipus requereix un consens territorial necessari, que segurament, i vista la situació que s'ha anat donant al territori, genera una evidència que no ha existit aquest consens territorial necessari per ubicar el càrting a Llinars i per tant segurament hi ha una mala gestió o hi ha una mala praxi en quant al tema. Tot i això, tot i que segurament se n'hagués hagut de parlar o utilitzar altres vies, el que és cert és que en aquests moments ens trobem davant d'un acord del govern en diverses matèries i sobretot ens trobem amb una autorització. Jo ja entenc poc en l'àmbit legal, però no entenc com es pot reconsiderar una autorització. En tot cas, si hi ha una autorització, l'única reconsideració que es pot fer és interposant els contenciosos administratius corresponents, perquè si no d'altra manera podríem arribar a determinar que algú ha prevaricat en tota aquesta resolució. Igual dic perquè hi havia informes favorables de Medi Ambient que en tot cas el que no s'entén és que hi hagués uns informes favorables en el seu moment i que ara es reconsiderin aquests informes. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que no acaba de lligar. Per tant, vist i donat tot aquest fet i entenent que segurament cal generar major consens territorial, que tampoc no estem conformes que la pròpia resolució digui que s'exclogui directament el municipi de Llinars del Vallès per recollir o per poder ser seu d'aquest circuit de càrting, perquè en tot cas s'exclou, almenys pel que es puc entendre la resolució, és que exclou el municipi de Llinars del Vallès i el situa en qualsevol altre indret de Catalunya, menys allà. Per tant, tampoc no podem estar-hi d'acord, tenint en compte més el consens social que sí que existia a l'Ajuntament de Llinars del Vallès, on, per les informacions que tenim, tant Esquerra Republicana com el grup independent com el Partit dels Socialistes de Catalunya van votar favorablement les diverses modificacions urbanístiques que requeria la modificació del planejament urbanístic del municipi per poder acollir aquesta instal·lació. Per tant, la nostra posició serà l'abstenció en aquest cas. Gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat.